Hola de nou. Iniciem dintre d'aquest darrer mòdul 8, la lliçó 8.2, brots alimentaris d'origen hídric. El primer que hi veurem és un brot d'amebiasi intestinal per l'aigua de beguda clorada i filtrada que s'hi va produir entre el juliol de 1998 i el juny de 1999 a la ciutat de Tbilisi, capital de la República Soviètica Geòrgia en Europa. S'hi van enregistrar 1.377 casos d'amebiasis intestinal i 365 casos d'abscés hepàtic. La hipòtesi sobre la causa del brot hi va suggerir contaminació fecal després de la depuració i cloració de l'aigua potable i, o, no se sap, procés de filtració inadequat pels filtres de mala qualitat. Entre l'abril i el setembre de 1998 s'hi varen notificar entre 600 i 700 errades del subministrament d'aigua i del sistema de depuració en la ciutat. El següent és un brot de Cryptosporidium per aigua de beguda tractada i filtrada. A la primavera de 1993 s'hi va produir un brot de criptosporidiosi en Milwaukee, a l'estat de Wisconsin, als Estats Units d'Amèrica, amb una estimació d'unes 403.000 persones afectades amb un quadre clínic de diarrea aquosa. A la planta de tractament d'aigua del sud de la ciutat de Milwaukee, procedent del llac Michigan, s'hi varen produir marcats augments de la terbolesa de l'aigua tractada entre el 23 de març i el 9 d'abril, data del tancament de la planta. El tractament de l'aigua per cloració i coagulació-floculació incluïa cloració, coagulació i mesclat ràpid de l'aigua, floculació mecànica i sedimentació i filtrat ràpid de l'aigua en sorra. S'hi varen detectar errades a l'ajustament de les dosis de coagulant i el mesurament de la terbolesa d'aquesta planta. L'analítica de coliformes a l'aigua de la planta va ser negativa. A la diapositiva hi podem recordar el cicle biològic de les espècies de Cryptosporidium. S'hi van identificar oocists de Cryptosporidium als blocs de gel que l'empresa havia guardat de la planta de tractament del sud de la ciutat durant aquest període. A la diapositiva hi podem veure dos oocists de Cryptosporidium que hi mostren els quatre esporozoïts directament al seu interior. El següent brot va estar causat per Toxoplasma gondii a través de l'aigua de beguda clorada i no filtrada. Al març de 1995 s'hi va detectar un sobtós augment de la incidència de toxoplasmosi en diverses parts de la ciutat de Victòria i dels seus voltants a l'illa de Vancouver, al Canadà. Aquest increment i va ser detectat pel diagnòstic serològic de la infecció per Toxoplasma gondii al mateix temps que s'hi va notificar de forma independent l'aparició de 7 casos de toxoplasmosi aguda amb retinitis. S'hi van identificar fins a 100 casos aguts relacionats amb el brot sense que hi haguera proves de transmissió per consum de carn, de verdures, productes lactis contaminats o altres. A la diapositiva hi veiem una foto amb una afecció de la retina per Toxoplasma gondii i també podrem recordar el seu cicle biològic. Els estudis s'hi van centrar en l'aigua de consum, aigua clorada però sense filtrar. La corba epidèmica va presentar dos pics, al desembre de 1994 i al març de 1995, precedits d'un augment de les pluges i de la terbolesa de l'aigua en una de les preses. L'aigua hi podia estar contaminada per oocists de Toxoplasma gondii, ja que les anàlisis d'alguns gats i pumes albirats pels voltants de la presa varen ser positius per oocists de Toxoplasma gondii. Un gat infestat i pot alliberar 200 milions d'oocists que poden sobreviure a l'aigua entre 3 i 18 graus, justament la temperatura de l'aigua de la presa en el moment de l'epidèmia, i dels quals s'hi mostren un parell de fotos d'aquests oocists. El canvi ràpid de l'aigua amb l'addició del clor hi hauria impedit la sedimentació dels oocists. La mancança de filtració i podria haver possibilitat l'ingrés de Toxoplasma gondii a la xarxa de distribució d'aigua potable.
Ara us presentem un brot de toxoplasmosi multivisceral que s'hi va produir al riu Maroni, a Surinam, en Sud-amèrica. Un brot sever de toxoplasmosi multivisceral hi va tenir lloc a una comunitat evangelista de 33 habitants d'un petit poble de Patam, en Surinam, una regió de selva tropical amazònica a prop del riu Maroni i de la frontera amb la Guaiana Francesa. Des de finals del desembre de 2003 fins a la meitat del gener de 2004, 5 adults no immunodeprimits, entre ells dues dones embarassades, varen ser hospitalitzades per toxoplasmosi aguda multivisceral. Hi varen morir un adult, un nounat i un fetus, ambdós amb toxoplasmosi congènita. Durant la investigació epidemiològica s'hi varen diagnosticar 4 nous casos de toxoplasmosi aguda, 3 adults i un infant. El poble presentava nombrosos factors de risc per la toxoplasmosi, contacte regular amb el sol i la vegetació i l'auia del bosc circundant, presència de gats i d'altres fèlids silvestres, per exemple jaguars, pels voltants, activitats de cacera i consum de les peces caçades i la utilització de l'aigua d'escorrentia i de les aigües residuals. Tanmateix, cap dels factors de risc hi va ser identificat com a la font segura d'aquest brot. La via de consum de carn hi va quedar també descartada perquè la religió evangelista no hi permet menjar carn crua o insuficientment cuinada, quedant, per tant, com a l'única font potencial d'infestació, la ingestió d'oocis contaminants de l'aigua o de vegetals. L'aparició d'un cas posterior hi va suggerir una font de contaminació ambiental persistent, però no hi va haver nous casos al llarg dels mesos següents al brot que hem comentat. S'hi va proposar que l'aigua de beguda no tractada, recollida de l'aigua de pluja o del riu Maroni, s'hi podria haver contaminat fecalment amb els oocis de gats o de fèlids silvestres com el jaguar. I a la darrera anàlisi epidemiològica d'aquesta lliçó sobre brots alimentaris d'origen hídric és la balantidiasi als països islàmics, l'enigma de l'Iran. La parasitació humana per Balanthidium coli, encara que és poc comuna, hi pot augmentar en aquelles comunitats amb una estreta associació amb els porcs, els quals tenen prevalències entre el 20 i el 100% en alguns llocs, sent aquest el reservori més important de la balantidiasi humana. A la diapositiva hi podem repassar el cicle biològic de Balanthidium coli. Els països islàmics no tenen balantidiasi i la República Islàmica de l'Iran, lògicament, no n'és una excepció, ja que el porc s'hi considera intocable i la seva criança i consum estan prohibits. A l'Iran, les porcateres s'hi varen tancar en triomfar la Revolució Islàmica de 1979 i s'hi va prohibir la criança de porcs. Per tant, el porc no pot ser la font d'infestació humana malgrat el reports de balantidiosis en persones en aquesta República Islàmica. Aleshores, la pregunta que s'hi feren parasitòlegs i epidemiòlegs hi va ser: quin és el reservori de la balantidiosi humana a l'Iran? Resposta: el porc senglar, present en diferents àrees de l'Iran de forma abundant, i pot entrar en contacte amb els conreus i amb l'auia i contaminar-los fecalment. A la República Islàmica de l'Iran, la parasitació del porc senglar per Balanthidium coli s'hi estima entre el 25 i el 70%. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet lliurement accessibles, en aquest cas, corresponent sobretot als articles que acabem d'esmentar.